Deixeu-me que en vos repare, en ser sant i milagrer, lloant-vos estes paraules que enaltissem vostra imatge, coneguda al món sencer. Beneït sou, volgut Pare, pel fervor de vostra fe, que a plegar terres juntanes en dir les coses ben clares, com un senzill pregoner. Vos, Frai Vicent, sense ambatges, silenciareu vehement a les llengües més profanes oferint-les el diàleg, quan bufaven contra el vent. Mes vos sabeu, venerable, que a soles soc un creient, que entre versos i pregàries pels més malalts vos demane que sigau prou diligent. I és que en vore nostres cares entendreu del lleig revés que s'ofrís en tantes bates treballant sense incansables contra un virus punyeter. I enmig d'esta mar de llàgrimes que per tot arreu s'entén, avui vos pregue un nou milagre que s'acaben les onades i que torne l'assossec. Deixarem arrere els drames i els llandos confinament si escampeu per totes bandes les creències i bonances que en vida vos vareu fer. Embafeu-nos d'esperances i somriures de llebeig, suavitzant un poc les aigües que embravides ja renaixen en bromeres de llameig. Per això volguera afable demanar-vos bona gent, que en honor al preat frare resolgau vostres bravates, demostrant coneixement. I quan passen estes dates i el perill s'enduga el vent, s'ompliran carrers i places, representant-se els milagres pels nostres volguts xiquets. I entre vitols i lloances, un menut prou somrient, dirigint-se al respectable, els dirà sols una frase: «Visca Sant Vicent Ferrer!»